Ara tenim la presentació de Raúl Velasco i de Laura Pérez. Bona tarda, gràcies per quedar-vos fins tan tard. Disculpar-me perquè aquest matí no he pogut venir, estàvem acabant molta feina al projecte, i també disculpar-nos perquè havia, en principi érem la Laura i jo, al final hem decidit que faria només jo, però bueno, ha sigut un treball en grup, no només la Laura i jo hem treballat en això, també la Madalena i el Mario i en Pietro, que avui no han pogut venir, estan fent feina d'altre costat. I la presentació que faré avui doncs, és una part del projecte Eufori, subvencionat per la Comissió Europea, dintre de l'Horizon 2020. I bé, us presentaré, l'hem donat un toolkit, perquè això de treballar en anglès i després traduir-ho, però la veritat és que no és una bona traducció, diguem-ne que us presentaré una eina per ajudar a la comprensió de què és el que diríem, com es consumeix l'energia a les ciutats, per què, qui, com, etc. I bé, la presentació està basada una mica en una primera part, que serà presentar el que seria la iniciativa europea contra el canvi climàtic a nivell de ciutat, que seria el Common of Mayors o el Pacte d'Alcaldes i Alcaldesses pel Clima i l'Energia. Us presentaré una mica l'ambigüitat del pacte, que ens van trobar revisant una mica aquesta política i aquesta directiva. Les conseqüències, possibles conseqüències que té aquesta ambigüitat que hem trobat dins dels guidelines, no? de com desenvolupar, com els ajuntaments, etc., han de desenvolupar aquesta política. I després passarem una mica a la proposta, no? Que és la matriu d'usos finals, com una proposta per a una possible solució, a ordenar tota aquesta informació i poder tenir discussions informades. Com es construeix, us explicaré per sobre una mica com es fa, i finalment us presentaré algunes de les taules que hem generat, sobretot la Laura fent molts números i llegint-se 1.000 informes a nivell de Barcelona, l'àrea metropolitana, etc. I bueno, algunes conclusions o reflexions finals. Començant per el pacte dels alcaldes i alcaldesses, bueno, jo crec que molts ho coneixereu. Important és que saber que és un pacte voluntari, és a dir, que no és vinculant, la qual cosa a mi personalment em sobta que sigui tan ambigu, perquè si estem parlant d'una cosa voluntària que ens hem d'afegir perquè hi creiem, no? Per l'ajuda al canvi climàtic, etc., hauria de ser més contundent, però bé, això és una opinió personal. Comença l'any 2008, ara farà 10 anys, s'han sumat més de quasi 8.000 ciutats de 53 països diferents, perquè això ja traspassa Europa, hi ha ciutats de països fora d'Europa, i recull al voltant de 250 milions de persones, no?, que viuen en aquestes ciutats. Busca assolir l'objectiu 2020, que molts coneixereu, del 2020, però bueno, bàsicament és reduir els efectes de gasos d'efecte hivernacle 20% del nivell de 1990 cap al 2020, però bueno, s'ha actualitzat i l'objectiu és 40% el 2030. Reduir el consum d'energia, bàsicament reduint també un 20% sobre els nivells previstos, amb bàsicament eficiència energètica, i augmentant l'ús de renovables, no? L'ús del 20% de la producció total d'energia, eòlica, biomassa, etc. Bé, ara passem una mica a la part aquesta de l'ambigüitat que us comentava, que vam trobar quan estàvem revisant aquest document. I bé, només a les línies generals que comença, ja comencen a dir, no?, de que bueno, quan diuen de reduir les emissions d'efecte hivernacle, parlen bàsicament de CO2, no? També es pot entendre altres tipus de gasos d'efecte hivernacle, com poden ser el metà o el diòxid de nitrós. Però bueno, això entra al que l'autoritat vulgui incloure o no, no? Llavors també diu que bàsicament el CO2 de l'inventari que s'ha de fer és bàsicament s'ha basant al consum d'energia final. I bueno, doncs, això ens està dient bàsicament si estem parlant de ciutats a Europa, doncs que estem parlant bàsicament del consum residencial, els transports i els serveis. Encara que, bueno, et deixa la porta oberta que puguis introduir altres tipus d'emissions relacionades amb l'energia. De forma taxativa, els guidelines indiquen que s'han d'excloure, és a dir, no s'han de mesurar, emissions relacionades amb indústries implicades al sistema de comerç d'emissions de la Comunitat Europea, cosa que pot tenir sentit. Però llavors trobem també l'aviació i el transport marítim, s'ha d'excloure, no hem de parlar d'això,
Aquest dematí llegia que s'ampliarà l'aeroport del Prat. Llavors, això sembla ser que no afectarà per res als objectius de Barcelona. No? Ja no parlem de si està dins o no de les fronteres de Barcelona. No? Les emissions fugitives de la producció, això tampoc s'ha de comptabilitzar, les transformacions i distribució de combustibles, tampoc, les emissions de procés de les plantes industrials, l'ús de productes gasos fluorats, refrigeració, aire condicionat, etc. Canvi d'ús de la terra i silvicultura, que bueno, pot tenir sentit parlant de ciutats. I bueno, altres sectors que són només recomanats de ser inclosos en aquestes guies. No? Indústries no implicades al sistema de comerç d'emissions. Aquí ja comencem una mica a grinyolar. No? O sigui, si no tenim indústria, o sigui, llavors és a dir, si no vols mesurar les indústries, no cal que ho facis. Les autopistes, transport ferroviari fora de les competències locals, els ferris locals, el transport que no és per carretera, tractament d'aigua residual, residus sòlids, tot això queda fora. I, bueno, per si fos poc, a part, ens deixen flexibilitat d'utilitzar dos mètodes. Pots utilitzar el mètode estàndard de l'IPCC o l'anàlisi del cicle de vida per mesurar les teves emissions. Bueno, l'IPCC, jo no entraria aquí ara en detalls, però bueno, mesura bàsicament el combustible directe, no? Que les emissions directes i indirectes, no? Que són els combustibles que s'han combustionat associats a la producció d'electricitat, calor o fred, no? I que s'han utilitzat a l'àrea de la ciutat. I bé, de nou indica, no? Que sobretot és el CO2 i que el metà i el nitròxid no es requereix de ser calculats. Si mirem l'anàlisi del cicle de vida, trobem una mica més o menys el mateix, i aquí sí que ens indica que bueno, doncs les emissions introdueix, no? Les emissions a la cadena de subministrament, és a dir, que podem incloure les emissions que estarien en la part de l'explotació, el transport i el procés de combustibles, com pot ser la refineria, etc. etc. Només parlem d'energia, no parlem d'altres coses. Llavors, un últim punt que us volia aquí comentar avui, d'ambigüedat dins d'aquesta política, és que podem reduir el 20% sobre l'absolut de les emissions o l'absolut per càpita. Què passa si és absolut per càpita? Bueno, doncs que hi ha alguns factors aleatoris, jo he posat aquí aleatoris, que poden reduir-te les emissions i bueno, potser t'interessa en el moment donat posar-te a mesurar així. No? Per exemple, un augment dels residents per llar possiblement et redueixi les emissions. Com per exemple quan vam estar revisant el PCAC a nivell de Barcelona, ens vam trobar que fa 20-30 anys la població de Barcelona era major que ara, amb un estoc de construcció molt petit, o sigui, més petit que ara, no? És a dir, que hi havia més població per habitatge. No? O sigui, si posem l'exemple dels pisos de la Barceloneta petits, no? Ho tindrem una idea. No? Llavors, això pot generar-te un efecte que per càpita tu podries generar, però això no ens menciona ni si és desitjable o no. Canvis en l'estructura demogràfica, perquè com sabem el consum energètic està associat a les edats, i depenent de l'estructura demogràfica que tinguis a la teva ciutat et pot afectar, i això també seria una cosa bueno, una mica arbitrària, que et podria ajudar. Una reducció dels turistes que visiten la teva ciutat, perquè com els per càpita d'aquestes guidelines és bàsicament els residents, doncs aquestes turistes sembla, són invisibles, no? Per aquest per càpita. També una reducció de l'activitat econòmica, com per exemple la van passar doncs, el 2008 amb la crisi econòmica, que molts es va veure que les rondes eren molt més fluïdes i era bàsicament perquè havia reduït l'activitat econòmica de la ciutat, hi havia menys commuters, no? És menys gent que venia de l'àrea metropolitana a treballar a Barcelona, i això tampoc és, bueno, doncs això també ens podria afavorir, i de fet l'informe està, si us interessa, l'Agència de l'Agència Mediambiental de Europea fa un comentari en aquest sentit al seu director de que, bueno, doncs fa un anàlisi del col·lapse del 2008 i diuen, ostres, els nostres mecanismes per reduir les emissions estan funcionant. No? Doncs, bueno, doncs, si això no ho fiquem a l'equació, doncs podem tornar-lo a tenir. Un augment del temps que passen els residents fora de la ciutat també ens podria reduir el consum energètic dins de la ciutat. I bueno, tot això, no, el que us comentava, no està comptabilitzat als indicadors per càpita. Al final, no, la pregunta seria, bueno, sobre quin nombre d'emissions hem reduït aquest 20%, no? Perquè bueno, si em deixes acotar-ho tant, potser... llavors, bueno, aquesta no sabia si posar-la o no, al final, com he vist que ja havia temps, l'he ficat, això és per provocar també una mica. Seria una més política o més crítica, no? De qui guanya amb tota aquesta ambigüedat dins d'aquesta directiva, no?
si en principi és una directiva que hauria de ser voluntària, gent, ajuntaments que creuen en la lluita contra el canvi climàtic, per què es fan aquestes ambigüetats? I després, per altra banda, perquè hi ha tanta gent que ho signa, no? Potser. Llavors, aquí muntem com tres línies, no? És una mica que és un greenwashing de la societat de consum. Estem subvencionant i promovent la innovació que només són capaços de fer grans empreses, no? Doncs, ajudant els triple A, etcètera, etcètera, no? Un tipus d'obsolescència percebuda, una extinció social, que vestida així una mica de sostenibilitat, doncs estem acabant fent amb un pressupost que en principi hauria de ser per lluitar contra per millorar el medi ambient, no? Que per altre costat va molt bé pel creixement econòmic, però si ja, a més, hem de ficar aquest pressupost cap aquí, estem subvencionant els més rics penalitzant els més pobres, perquè bueno, dins d'aquest context de ciutats globals que competeixen entre elles mateixes per ser més ecològiques, més obertes, més smarts, no? Doncs totes aquestes ciutats el que estan buscant és ser aquest perfil de societat de ciutats obertes i supersmarts, i el que fan és perquè volen atreure inversions internacionals, yuppies, no? Joves urbans, professionals, etcètera, etcètera, turistes rics, que, bueno, que aquí a Barcelona en sabem una mica d'això, i el que acaba passant és que fan una gentrificació en tots els, sobretot als barris centrals, i expulsant de les ciutats la gent més pobra, no? Podríem trobar que aquest tipus de directiva està promocionant això també. Però ara, la destrucció creativa en nom de la sostenibilitat, això és una mica lligant al primer punt, no? Perquè gent comuna es podria preguntar per què és més barat i més ecològic comprar un aparell més eficient que reparar un antic, perquè no estem subvencionant la reparació. O, per exemple, o una família, no? que visqui en una llar petita amb 6 persones, que consumeix menys electricitat i gas que una supermansió superintel·ligent, smart, eficient i verda, plena d'aparells triple A, no? Estem subvencionant també això. Bueno. Anem a la part de solucions i de proposta, no? Com podem millorar, com podem reduir aquest tipus d'ambigüetat, no? Primer de tot hem de millorar la definició de la ciutat. Què és la ciutat? Quins són els seus problemes? Quines són les dimensions rellevants a analitzar, no? Per això necessitem una anàlisi multidimensional que per força no ha de ser decidit per analistes o els científics, etcètera, etcètera, sinó ha de ser coproduïda amb els usuaris d'aquestes polítiques, amb els ciutadans, els diferents actors implicats. No? Millorar el marc que defineix les relacions entre les diferents dimensions que ha fet la ciutat. Això vol dir analitzar la ciutat a nivell multiescalar i multinivell. I bueno, una mica això és el que proposa la matriu d'usos finals. Anem a veure què és això. Què és la matriu d'usos finals? Bueno, aquí la teniu, la presento. Què tenim aquí? Bàsicament, el que tenim és una lògica, una matriu que intenta organitzar dades amb diferents preguntes que considerem bàsiques, no? En qüestió de l'energia i en qüestió del metabolisme de la ciutat, no? Primer de tot, per a què, no? Per a què estem consumint l'energia? Tenim a un nivell Barcelona, i aquest nivell de Barcelona l'obrim en dos subnivells. Un que seria el treball remunerat, que el tenim a baix, serveis, govern, port, indústria, sectors energètics, i una altra part que seria el treball no remunerat, que el trobarien a les residències, la mobilitat privada, l'ús dels serveis i altres activitats de lleure. No? Per altra banda, tenim quin tipus d'energia i quanta energia es consumeix. No? Tenim l'electricitat, la calor i els fuels. Aquí la idea és separar per tipus de qualitat energètica, perquè com sabem, doncs, els avions encara no volen anar amb electricitat, ni els ordinadors funcionen amb gasolina. No? Aquí tindríem la part de qui, aquí no es pot veure perquè està totes les, això és les hores d'activitat humana, està tot agregat, llavors no es pot diferenciar, però aquestes hores, després ho veureu, es pot separar entre residents, els commuters, que recordeu són els ciutadans de l'àrea metropolitana que venen a treballar a Barcelona, i els turistes, no? Es podria separar. I per últim, el com, no? Aquí tindríem la part més on afecta la part més d'eficiència tècnica i estructural. Anem a veure una mica com es pot anar ampliant aquesta matriu d'usos finals i, per exemple, podem introduir una altra dimensió que seria la part d'economia monetària. No? Podríem posar aquí quin és el valor afegit que genera totes aquestes activitats. Per definició, les activitats que estan fora del mercat no generen valor afegit, que serien les quatre de dalt, i les del treball remunerat, per definició, són les que se suposa que generen aquest valor afegit monetari. En aquesta columna, fent el ratio entre el valor afegit i les hores d'activitat humana, tindríem el valor afegit per hora de treball. Aquí ja podem començar a veure doncs, quins sectors són més intensius, com per exemple el port, l'energètic, quin genera més valor afegit per hora, com pot ser el sector energètic i el port.
Per altra banda, podem veure quin és l'extensiu, qui consumeix més electricitat, per exemple, els serveis o el residencial, o quin acumula més activitat. No? Per exemple, veiem que Barcelona és una ciutat bàsicament de serveis, no? De 1.900 milions d'hores, quasi 1.500 són el servei del govern. No? En aquest sentit, també podem baixar a un altre nivell d'anàlisi, podem obrir el nivell de serveis obert i veure què passa aquí dins. Aquí la gràcia és que podem veure doncs, diferents serveis, com per exemple l'educació, la salut, les oficines, el comerç, etc., transport, i veure com consumeixen de forma diferent l'energia. En aquest sentit, podem veure que el servei de govern, bàsicament tots els combustibles, no? Aquí, com són despreciables les estadístiques, surt que és tot el transport, no? Està consumint els combustibles, com l'electricitat es concentra sobretot a les oficines i al comerç, la calor també al comerç, on és el valor afegit, etc. I una altra dimensió que m'ha afegit aquí, que se m'ha oblidat de comentar, és aquesta. Aquesta seria com li diem useful surface, que seria com tota aquella àrea que és que té una activitat humana o un consum energètic associat. Llavors el que tenim és que podem fer el energy metabolic density, que és a dir, el consum energètic per metre quadrat. Llavors això és important perquè podem, bueno, a nivell de planificació urbanística, etc., podem preveure si volem créixer en oficines, si podem créixer en educació, poder tenir una idea a un nivell macro de com, quin serà el consum energètic per metre quadrat, per exemple, per hora de treball, etc., o el valor afegit. Vale. Això és una mica, seria el resultat. Ja ho vaig a comentar una mica com es construeix perquè entendré una mica què hi ha darrere tot això. Com es comentava, el primer de tot és definir què és Barcelona. No? Nosaltres ho hem definit així d'una forma dins de la teoria de sistemes complexos, com és la propietat emergent a mantenir i adaptar la identitat. I bueno, bàsicament la separem en un primer split, en un nivell que anomenem equilibri dinàmic, que seria el treball remunerat les autoritats que estan fora del treball remunerat. Dintre del treball no remunerat trobaríem l'ús residencial, la mobilitat, l'ús de serveis i altres activitats que passen al lleure, no? Passejar el gos, etc. A nivell de residencial podem començar a fer comparatives a nivell de districte o de barris, trobar diferències entre els metabolismes residencials entre diferents tipus de barris que estarien relacionats amb equipaments, amb tipus d'edificis, etc. La mobilitat la podem analitzar a nivell de mobilitat privada o l'ús de transport públic i baixar a un altre nivell i veure doncs, en què consisteix aquesta mobilitat privada, motoritzada, activa, que si l'activa seria caminant, en bicicleta, o que ja està mapejant en nivells més estructurals, que diguem-ne són mapejar ja amb coeficients tècnics. I per la part de treball remunerat, doncs trobem... se m'ha oblidat comentar que aquí aquesta taula, si us fixeu en ús de serveis i altres activitats, posa NA, és que no aplica. No? Això és degut a que si no faria un double accounting de qui està consumint aquesta energia. L'hem posat a la part de treball remunerat per ser coherents en anàlisis previs que hem fet a nivell de nació. I aquí arriba l'explicació de per què després tu aquest ús d'activitat, com pot ser, per exemple, l'ús de l'educació, no? Tindríem el professor que està remunerat i els estudiants que estan allà rebent la classe i tindríem un consum energètic en aquella escola. Aquest tipus d'informació és polièdric i es pot relacionar, per exemple, amb la qualitat dels serveis d'aquesta ciutat. Quantes hores de professors per hores d'alumne tenim? Quantes hores de metges per persones o per hores ateses, etc. El mateix amb el comerç, etc. Que són indicadors que relacionen quantitativament amb coses que són rellevants en la discussió de per què estem consumint l'energia a la ciutat. Per últim, tenim la part de serveis, transport, que aquest transport és el transport remunerat, sigui públic o sigui de mercaderies. I bueno, doncs aquí tenim també el parallel accounting, que li diem, que tenim les hores de persones que són transportades, sigui per l'autobús, el tren, etc., i el conductor. Són dos tipus d'informació que són rellevants per diferents tipus d'anàlisi. No? Més econòmic, a nivell de quant ens costa aquest tipus de transport, i quant de temps estic utilitzant, quanta energia... quin és més eficient a l'hora de transportar més persones, quant de temps, i també la Laura va fer un exercici amb la distància. No? El podeu trobar també a l'informe. Per últim, la part de mercaderies, aquí també entraria a fer l'anàlisi de l'aeroport i del port, que bueno, el port l'hem encapsulat allà en una capsa, perquè ens ha costat molt accedir a informació, i l'aeroport, pues, tres quartos del mateix. No ha sigut perquè no el vulguem ficar.
Una altra qüestió de com funciona això, no? Una mica es basa en una idea que és la relació funcional estructural, que ve molt de la teoria ecològica, i aquí el que tenim és la noció, no?, del que seria la mobilitat. La podem separar en dos tipus de mobilitat, la mobilitat privada i el transport públic, i aquí tenim uns holons, que seria aquesta idea de que tenim una idea de què és la mobilitat, i tenim a un nivell més baix els elements estructurals que ens fan a la realitat, que tu els pots veure, aquesta mobilitat. No? Pues en la qüestió de la mobilitat privada tindríem els cotxes, com funcionen en combustibles fòssils, en fuels, el cotxe elèctric, per exemple, o el fuel, o les motos, per exemple. El transport públic, trobaríem molts altres modes de transport, que serien els taxis, els tramvies, el metro, etc. No? I la gràcia és que tot això tenen uns processos, els processors, que serien unes caracteritzacions, depenent dels tipus, no?, concrets que trobem a cada realitat, que ens fan com uns benchmarks, no? Es fan unes mitjanes de consums d'energia per diferents, electricitat, combustible, hores de treball, etc., per obtenir hores d'aquest tipus de servei. I això ho podem anar escalant, anar sumant i obtenint aquest tipus d'idea nocional que seria la mobilitat de la ciutat oberta a nivell multinivell. Pel que fa a la part de Barcelona i les persones, amb les hores d'activitat humana, vam trobar interessant obrir Barcelona en tres tipus de constituent components, que li diem nosaltres, no?, que serien els residents, els commuters i els turistes. Com podem veure, els residents, per definició, són els que estan empadronats a Barcelona, i aquesta gent, doncs, té un budget d'hores que distribueix de forma diferent entre les seves llars, la mobilitat, això és el leisure, commerce and education, no?, seria com l'oci, diguem-ne així. Diguem que les hores que passen a hotels fent coses no les comptabilitzen. I el paywork, o sigui, el treball remunerat i la part d'activitats fora de la llar. També tenim la part de que una estimació de quant de temps aquestes persones passen fora de Barcelona, no? Perquè tenim a través de les estadístiques de quanta gent surt fora de Barcelona a treballar cada dia, etc. Per altra banda, tenim el patró dels commuters, que seria la gent que viu fora, a l'àrea metropolitana i ve cada dia. Tindria també és molt interessant com aporten, em sembla que és sobre el 50% de les hores de treball de Barcelona són aportades per gent que ve de fora de la ciutat. I per últim tenim els turistes, que fan consum també de la mobilitat, a l'oci, als hotels i bueno, dels carrers, etc. No? També podem relacionar Barcelona amb els diferents tipus d'ús del sol. No? Una és l'activitat humana, hores de persones, i l'altra seria els diferents usos del sol. Aquí tenim el TBE, que és el Total Building Environment, no? Tot l'espai construït, i el podem analitzar en diferents formes per diferents motius que ens pot interessar. No? Per un costat, descriure els diferents barris, els 73 barris que conformen la ciutat, veure les seves desigualtats entre ells, veure quin és el metabolisme i quin és el rol que fa cada barri. Per altra, podem veure el tipus d'usos del sol, com es distribueix a la ciutat, i fent un mix podem trobar, caracteritzar també els barris, no? Que és una mica els que us mostraré ara. No? Tenim aquest tipus, diferents tipus d'usos del sol, d'indústria, equipaments, residencials, etc., parcs urbans, etc. Llavors, als barris de Barcelona trobarem un mix d'això, que és diferenciat per barris. I aquest mix per barri el podem relacionar amb les activitats humanes, que és una cosa que també és molt interessant. No? Veient com es consumeix l'energia, per què i en quin lloc. I d'una forma que és polièdrica i dona i organitza el debat en diferents aspectes que són rellevants per a la ciutat. Per últim, tot el que havia criticat el Convent of Mayors, direis, pues usted no ha dicho nada de las externalizaciones. Bueno, el projecte no va donar permès, com podeu veure això, com podeu intuir, això és una feinada i només teníem per el budget no donava per tant. I bueno, la comptabilitat de les externalitzacions està dins d'un altre projecte, tot i que aquí vam fer una estimació, per exemple, per l'energia. No? A la matriu d'usos finals es pot relacionar amb l'energia primària a través del consum d'electricitat o a través del consum de calor, dels fuels, i podem veure d'on ve, diferenciar-la per l'electricitat per tipus d'electricitat, per exemple, el base loader, els speakers i l'intermittent, i veure, fer escenaris en el sentit de si, bueno, si augmentem la fotovoltaica, l'eòlica, etc., i tenim o no una capacitat d'almacenar l'energia,
quin tipus d'escenari tenim, quin tipus de talls o quins tipus d'usos finals d'energia es poden veure afectats, i això pot donar cabuda a un tipus de debat que jo crec que manca actualment i està ocult rere de tota la idea aquesta de l'smart meter i tot això, i jo crec que ens el trobarem, no? Que és el tema de que ara actualment, si hi ha un moment que hi ha poca producció elèctrica, doncs el que no pot pagar doncs es fot. I potser hauríem d'anar, i potser ens podem trobar que si augmentem molt el backup, que al meu parer és desitjable, de renovables, hauríem de fer el debat de qui, si no tenim la producció suficient per subministrar tota l'energia que requereix la ciutat, qui s'ha de tancar, no? O sigui, aquest debat que està molt desenvolupat a l'aigua, amb el Pedro Arrojo, no? Amb l'aigua vida, aigua economia, aigua comunitat, jo crec que l'hauríem de desenvolupar l'energia. I és molt més complex que l'aigua, però a nivell de definir patrons, identificar patrons, per exemple, a nivell de context local, com per exemple a nivell de ciutat de Barcelona, podrien tenir uns benchmarks bàsics que podrien arribar a debatre quins són els mínims i definir polítiques de, doncs, aquesta persona no se li pot tallar la llum, potser és un altre tipus d'ús final el que ha de tallar la llum, no? En el moment que si tenim moltes renovables i hi ha un moment que no hi ha vent, no hi ha aigua, etc., doncs qui no? No sé, jo ho poso sobre la taula. I per l'altre costat, doncs, tenim com altres tipus d'energy carriers, de vectors energètics, com la calor i els combustibles, doncs venen d'altres tipus d'energies primàries, no? Vam fer així una estimació a les renovables a través del mix català i trobàvem que només el 15% de l'electricitat renovable es produïen renovables, perdó. La calor no arriba a l'1%, els combustibles a 4%, que seria els biocombustibles, i bueno, si és autosuficient o no, doncs, bueno, tenim la megacentral de cicle combinat del port, que fa, com sembla que té, quasi 9.900 megawatts, i bueno, produeix el 25% de l'electricitat. Tenim una mica de fotovoltaica, que no arriba al 0,2%, però bueno, suposo que això depèn de com faci el càlcul, i bueno, la solar tèrmica, no? Pel que fa a altres coses que externalitza la ciutat i que també requereixen energia i que, com us comentava abans, depèn de com definim la política de canvi climàtic o ambiental, etc., i què hem de promoure, doncs possiblement no ens interessi produir, si volem reduir l'aigua a la ciutat, no ens interessa produir aliments o tot el cicle de l'aigua, no ens interessa tenir desaladora perquè consumeix molta energia, o la part de residus, no? I aquí no està posada, però la part industrial també estem començant a analitzar-la i també es pot fer, no? O sigui, tota l'energia que requereix la ciutat, que no és només energia directa, sinó és indirectament en a tots aquests tipus de consums que requereix la ciutat. Ja acabo. Conclusions. Les polítiques actuals, com el pacte dels alcaldes, sobre qüestions de sostenibilitat es basen en informacions no efectives ni transparents, manquen d'anàlisis relacionals, que és una mica el que us he intentat comentar avui. Per tenir informació transparent i efectiva, aquesta ha de ser coproduïda amb les persones usuàries. Nosaltres proposem un Living Open Information Space, un espai on es pugui discutir i coproduir aquest tipus d'anàlisis. Capaç de relacionar informació referent a múltiples dimensions, escales i nivells d'anàlisis. A través d'aquest estudi exploratori de Barcelona hem vist una mica com la matriu d'usos pot solucionar part d'aquestes qüestions, detectar problemes actuals que encara no som conscients que els tenim, identificar dades disponibles o no i que poden ser rellevants, organitzar les dades complementant sistemes actuals d'informació i d'anàlisi, i bueno, també, si us ha agradat la idea, doncs estem buscant una mica de finançació per la Laura pugui fer el doctorat al nostre grup, o sigui que... i podríem continuar amb això. A fora em sembla que us he deixat els policy brief, un està en català, l'altre està en anglès, el del Barcelona està en català, i allà trobeu informació, aquí teniu els twitters, els links i això. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta molt concreta que tingui una resposta molt curta, si no ho deixarem per demà a la tarda. Sí? La pregunta també és molt curta, eh? Sí. Quants problemes es poden generar indicadors i que posteriorment es pot fer
Clar, clar, aquest, sí. I que llavors potser acaba de tenir més significat. Sí, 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 clar, sí, perdó. Sí, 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 jo m'he oblidat de comentar això quan he comentat, estava comentant els diferents benchmarks i patrons metabòlics de la ciutat, que clar, això, tenint un nivell d'una ciutat només no té gràcia, però si tu comences a tenir ciutats, pots comparar per què una consumeix més energia, per què l'altra, etcètera, etcètera, i podem començar a veure si és qüestions d'eficiència, qüestions de nivell de vida material, qüestions de que unes tenen indústria, altres no, etcètera. Molt bé, moltes gràcies. Francesc? Efectivament, el tema del greenwashing que apuntava el Raül en l'edificació també existeix. Llavors, tots... a veure, jo... Ara, no, jo sóc Francesc. Bé, el que us presentaré és la mirada des del punt de vista doncs, d'enginyer d'instal·lacions, que he practicat durant bastants anys, però també des del punt de vista d'usuari, que jo, o abonat o consumidor, que això doncs, és una experiència de tota la vida. Ja, no? Llavors, es tractarà de partir de la idea dels edificis d'energia nula o quasi nula, doncs d'arribar a una escala més àmplia com són ecodistrics del que es diu en molta literatura, però que són, diguéssim, barris, en fi, unitats urbanes, diguem, pràcticament. També pot ser un poble, per què no? Formo part de la taula interprofessional de l'energia. Som, o sigui, professionals de diferents àmbits, des de doncs, enginyers industrials, per descomptat, però també arquitectes, economistes, geòlegs, uns 11, i diguéssim, a part d'intentar doncs, compartir i generar coneixement, també estem treballant amb la qüestió de la transició energètica, l'horitzó 2050, com tothom, intentant fer alguna les contribucions. No? Llavors, a veure, una altra cosa que avui s'ha comentat és la qüestió de la importància de les definicions, la nomenclatura. Llavors, per començar amb els edificis d'energia nula, doncs aquí a la Unió Europea hi ha una certa dispersió, alguns països doncs, que ja ho han fet, els quins estan en color doncs, més fosc, d'acord? I d'altres, com sempre, que estan en tot aquest beix, que és el cas d'Espanya, doncs, que sembla ser que encara està en procés de definició. Llavors podríem plegar ja, si les coses no estan clares d'entrada, però bueno, malgrat tot, doncs, aquí, per altra banda, es va fer una, el mes passat hi va haver unes sessions en aquesta institució sobre el tema dels edificis d'energia quasi nula o nula, i que suposo que ja van... Jo he mirat, però no sé si estan disponibles les ponències aquestes que es van fer el dia 25 del mes passat, no? I per poder consultar, diguéssim, el que es va dir i que anava més, diguéssim, dels aspectes pràctics i normatius i què es pot fer d'execució en aquest àmbit, no? Bé, malgrat tot, els edificis d'energia nula existeixen. Això, bueno, a Espanya també en trobarem algun, però aquí, si es veu sobre la base d'un any i el balanç energètic, doncs dona un saldo positiu. Vol dir que finalment l'edifici ja ha consumit energia per descomptat, tampoc es tracta de fer miracles, però ha sigut capaç de generar-ne més i, per tant, es pot parlar si s'ha quedat per sota, no un balanç net equilibrat, sinó doncs, serà quasi, i si està per sobre pot ser fins i tot un edifici d'energia positiva. També hi ha que veure doncs, que la majoria d'exemples d'aquí són casos de... A veure, és un edifici de serveis, terciari, en campus, bàsicament, vol dir que hi ha espai al voltant de l'edifici. No només és l'edifici, sinó que l'edifici pot beneficiar-se del seu entorn. No?
un estàndard, o sigui, una construcció, això és un exemple d'un passive house, que està aquí a Castellterçol, fet, que respon a l'estàndard passive house i que té un consum molt baix i podria ser un edifici d'energia positiva si, que no hi són, doncs tingués algun sistema de generació auxiliar, sigui incorporat al mateix edifici, a la coberta o així, o diguéssim al jardí. No? Això, aquest edifici, com els que ens sortien a la taula anterior, són edificis nous. Es pot plantejar no solament a l'escala de la casa individual, la torre, sinó doncs, que es pot plantejar a l'escala doncs, d'edificis de 70 pisos com aquest, això està a Guangzhou, a la Xina, i en aquest això anirem incidint en l'aspecte aquest, de que els objectius era de tenir un edifici d'energia nova, és a dir, o positiva, consumeix, però també en genera. Tanmateix, doncs, al final es va quedar només amb un 60% de cobertura. És a dir, hi va haver... on van... en quin... les dificultats es van produir en l'apartat de generació. Hi ha incorporat doncs, microturbines per produir electricitat i també calor, però a la Xina també passa doncs, que l'empresa elèctrica local que s'havien de posar d'acord pels intercanvis de compra-venda d'energia, doncs s'hi va rebotar i no va ser possible. És a dir, que l'energia elèctrica que necessitaven, doncs finalment la vam haver de comprar d'aquí, que es van quedar, diguéssim, uns dos terços del que hagués pogut ser que sobre el paper sortia. Això és una altra cosa que també sobre el paper de vegades surten unes coses i després la realitat en són unes altres. No? Bé, en aquest edifici, a les obertures aquestes doncs, que hi ha, el terç i els dos terços, s'hi incorporaven, a vista d'avui, molts molins de vent, però això són eòliques que estan incloses d'eix vertical, que estan a dins de l'edifici mateix. A part de generar electricitat, l'altre avantatge que tenen és que doncs, contribueixen a disminuir les pressions del vent sobre la mateixa estructura de l'edifici. Bé, a veure, tot això és molt novedós, però el que hem vist, de totes maneres, tradicionalment se n'han fet, d'acord? D'edificis d'energia nova. Aquest doncs, és un cas. Fins i tot no solament en l'ús de l'edifici, sinó també en la construcció, que l'altre aspecte doncs, que es contempla amb un anàlisi de cicle de vida és l'energia que s'hagi emprat en la construcció. Quina pega pot tenir? A part que l'entrada és una mica baixa, que si vas a l'Ajuntament i dius, escolti, vull una cèdula d'habitabilitat per això, llavors ja començaran a dir, escolti, i té calefacció. I aquí vol dir que entrem ja en una sèrie d'aspectes que direm doncs, l'energia regulada, és a dir, els edificis tots tenen un aspecte, diguéssim, que ve de tindre uns compromisos d'energia regulada. En parlarem més endavant. Bé, això doncs, és la jornada aquí, d'això. Bé, hi ha entorn
del concepte, nosaltres, doncs, primer que tot, pensem en què són els aspectes tècnics, d'acord? Com ho farem i d'això. Ara, després, clar, hi ha d'altres també consideracions, que són els temes financers, com ho pagarem i com ho vendrem i quina rendibilitat en traurem de tot això, no? Clar, els aspectes regulatoris i legals, que en alguns casos encara no estan clars i que fins i tot poden ser unes barreres que arreu existeixen, com pot ser, diguéssim, exportar l'energia que generem, no? Altra qüestió, evidentment, tot el que tingui incidència en l'entorn, tant medi ambient com també social, no? Aniran sortint algunes coses entorn d'això. Ara, si fem una mirada al que és l'estoc d'edificis que tenim, a veure, clar, hem de mirar la base. Els edificis aquests positius, doncs, estarien a dalt i els quins existeixen són poquets. A partir d'aquí, doncs, què tenim? Dalt, edificis que potser no arriben a la categoria del zero aquest, però que sí que tenen, doncs, altres prestacions. Un podria ser l'estàndard Passive House, que dèiem abans. Per sota tindríem els edificis que tenen una certificació de sostenibilitat, que pot ser les més conegudes, almenys aquí a Espanya, és en el cas del LEED americà, pot ser BREEAM britànic, pot ser el Verde mateix, que és d'aquí, o pot ser també el de GNB, això és una falca publicitària que tenim, que el Col·legi d'Enginyers Industrials tenim un conveni amb el de GNB alemany per promocionar aquest tipus de certificació, no? Llavors, per sota, clar, tenim, doncs, els edificis que no fan res extra per distingir-se. Es limiten a complir. No, escolti, el meu que compleixi prou, jo no em gasto ni un duro amb qualsevol altra cosa que d'això. Però, clar, aquests són els quins, el codi tècnic, el tenim des del 2006, em fa l'efecte, 2006-2007, les certificacions, però part de l'estoc que tenim construït és anterior, vull dir, és anterior fins i tot al 79, quan hi va haver el primer reglament d'aïllaments, i això, aquest estoc són els edificis existents, però més existents, vells, d'acord? Clar, si ja es veu la dificultat, a veure, fer alguna cosa nou, segons quines condicions, que sigui que tingui unes prestacions espaterrans, doncs, a veure, no costa, ho sabem fer. Vale? Ara, treballar sobre el que és el parc, el que és existent, això ja costa més. No? Aquí, què vol dir les... Coneixeu les etiquetes, d'acord? Les etiquetes energètiques dels edificis. Al capdamunt tenim els edificis aquests que dèiem d'energia nul·la, i en canvi, clar, els edificis existents te'n trobes, no? De pisos, vas a fer una certificació energètica i que estan a baix de tota l'escala. Llavors, si aquest, a veure, pujar de la G a la A sense... pujar dos o tres graons, possiblement, una G, una E, una D, crec que després de la següent intervenció es parlarà de la qüestió aquesta de les certificacions. Per tant, el que vull transmetre és dir, a veure, fer alguna cosa així en condicions de nova planta, vale, i no és un problema financer, és qüestió de posar-s'hi d'entrada i fer-ho, treballar, diguéssim, a la una, no? Però que, en canvi, amb tot el que tenim existent, doncs és més complicat. No? Aquí, a veure, és per mostrar que d'alguna manera per el cicle des de virtuós, no? Des de que es defineix una estratègia per fer un edifici,
es treuen unes prescripcions, es comença doncs, a treballar en un primer disseny, a nivell d'un projecte bàsic, continua amb un projecte executiu, qüestions de detall, es passa a la fase, tot això diguéssim, ho aguanta el paper, es passa a la fase de construcció on s'executa, es passa a la propietat i després el que és important és quan l'edifici està funcionant, sigui de terciari, habitatge o el que sigui, en ús. O sigui, què passa del que havíem anunciat sobre el paper i el que tenim després. Llavors, aquí és el que, quan es fan les mesures, ens podem trobar això, amb, diguéssim, la bretxa prestacional, per una traducció provisional, d'acord? Que és el que ve reflectint aquí. Si nosaltres hem volgut fer sobre el paper doncs, un seguit de mesures que portaven a millorar les prestacions mínimes que són obligatòries, després ens trobem que les prestacions reals no són les mateixes que s'havien previst. Veurem després el per què. És això, en la literatura parla del performance gap i que aquí podríem parlar de la bretxa prestacional. Això la majoria de dades també que us mostraré que venen sobretot doncs, de llocs, països en què sí que tenen, diguéssim, la mania de mesurar les coses. En aquí, llevat d'alguns casos, excepcionals no. Llavors, aquestes, clar, llavors les diferències en aquí, qui es carrega el mort, no? De dir, no, és que això ha estat mal calculat d'entrada, les previsions eren excessives, que pot passar? Perquè, esclar, darrere d'unes prestacions anunciades també hi poden haver un finançament, no? D'acord? Home, com es fan també les previsions? Clar, si es van fent fetes amb una simulació dinàmica del comportament de l'edifici durant un any, serà més acurat que no pas si es fa sobre una taula de graus dies com en aquí ha sigut rutina durant moltíssims anys, no? I aquesta simulació doncs, també et dona, això també ve a ser una mica de falca, doncs, de com es comporta l'edifici, si no hi ha... la verda seria, doncs, en una setmana, que és molt il·lustrativa del que passa, doncs, com, quina és la resposta a l'edifici, si no hi ha energia, o sigui, en condicions, diguéssim, zero, i després, doncs, si volem unes condicions de confort, ens... les tindrem aquí. Llavors, quan es fan mesures, aquí ja fa uns anys, sobre una promoció que tenia feta aquí a Castelldefels, que tenia doncs, subvenció per fer un monitoratge durant un any. D'entrada, et trobes una dispersió important, no? Diguéssim, si això són pisos, cada habitatge, que tenen les mateixes condicions constructives, d'acord? Hi pot haver un si està en una cantonada o l'altre està més protegit, però hi ha, a veure, una agrupació, això és consum de gas, però sempre n'hi ha alguns doncs, que van disparats. Per què? Les previsions del consum es fan sobre també la base del que podríem dir una regulació de l'energia que es consumeix. És a dir, a veure, 21 graus a l'hivern, vale? O 26 a l'estiu. Però, esclar, això és més fàcil de mantenir en un edifici públic, per exemple, que hi ha un control més estricte, fins i tot d'on estigui d'això. Però, esclar, a casa seva la gent fa el que vol, només faltaria, d'acord? I això explica que les mateixes condicions hi pot haver també un factor a vegades si són, ja no sé, una parella, dues persones, tres o quatre, però moltes vegades diguéssim és el, no sé, el metabolisme energètic de cada persona que pot influir en aquestes dispersions, no? Això, a veure, si es posa per metro quadrat es tenen aquestes diferències que en aquest cas doncs, són atribuïbles perquè també s'ha vist, per altra banda,
al fer el seguiment, que no tenien les temperatures aquestes sobre les que fas tu el càlcul de 21 graus, que diguéssim és normatiu regulat, doncs tenien 23 o 24 graus. Vale? O sigui, bé, ara això no només, o sigui, a mi em va passar, però passa, això són dades, anglesos i americans acostumen a fer estudis així, però massius, d'aquest tipus de situacions, i llavors doncs, passa que, bé, vull dir, els estalvis, el consum previst seria aquest, però la realitat és que doncs, es consumeix més. D'acord? Que no vol dir que en absolut sí que hi ha hagut un guany. ¿Vale? Per què? Perquè abans de fer l'actuació de la rehabilitació doncs, hi havia aquest consum. ¿Vale? Després es va anunciar que hi hauria aquest, però la realitat és que es queda entremig. I això no és d'un cas concret, sinó que tractant doncs, moltes intervencions. Sí? A veure, no tots els casos són negatius. A veure, també en aquí doncs, es veu que hi ha majoria que sí, que no arriben doncs, a les expectatives, no compleixen les expectatives, i d'altres doncs, que són les compleixen o fins i tot poden millorar-les. D'acord? Bé, això és el mateix. A veure, en terciari també passa el mateix, ho havíem vist d'habitatges, però en terciari, tot i que és que no hi ha escoles, doncs, oficines tindran, si oficines privades potser si es posen d'acord tots acomodaran les temperatures que s'hagin de tenir, però també passa, el fenomen aquest també passa. No? El que dèiem que també a nivell de les previsions doncs és difícil preveure tot tipus d'energia. En general, doncs, el que convé sí fer en els edificis és tenir molt clar què és l'energia regulada, l'enllumenat, la climatització, energia mecànica per fer moure els aparells, aigua calenta sanitària i, diguéssim, l'energia de procés, que depenent del tipus de... En un habitatge, bueno, doncs, sí, serà, pot ser la cuina, pot ser la tele, serà els altres estris que es tinguin, no? Depèn de... I si és que hi ha una activitat semi-industrial, doncs hi haurà un seguit d'equipaments d'això. És a dir, és important també saber... quin és l'ús de l'energia. No? Convé tenir balanços per ús, justament, saber què va enllumenat, saber què va a cada cosa, el mateix, amb diferents formats, no? Des dels pastissos, barres, i això també, no solament en el consum final, sinó per cadascuna de les partides, veure, doncs, d'interpretar si hi ha unes partides que s'han disparat més que unes altres, si és l'enllumenat, si ha estat la calefacció, si ha estat la ventilació. Bé, això, bé, anualment, però també convé moltes vegades fer els anàlisis setmanals, doncs, el cicle de... funcionament de molts edificis doncs es basa en això, en un ritme setmanal. No? Què acostuma a passar? O sigui, i és que en instal·lacions, doncs una caldera, al principi millora, però després torna a pitjorar. Per què? Perquè normalment no es fa el manteniment. En unitats petites no es fa el manteniment. No és obligatori i, a veure, sempre hi ha excepcions, però la norma és que no es faci el manteniment, no? En accions més passives, no? De tipus d'aïllament doncs, de les golfes, hi ha una millor estabilitat i pels aïllaments de càmera la cosa doncs, té una evolució que
que no acaba de complir tampoc totes les expectatives. Bé, o sigui que amb el tema de les etiquetes, els americans què han fet? No? Que distingeixen l'etiqueta d'un edifici, doncs, tal com s'ha dissenyat, és el que aquí s'utilitza, però després també hi ha l'etiqueta de l'edifici en funcionament, cap d'un any, perquè el cicle normal doncs, és de l'any. Bé, hi ha una altra qüestió, sí? Bé, breument. Hi ha una altra qüestió doncs, que també es dona, que és, diguéssim, emparentada amb el que és la paradoxa de Lewis. És a dir, que no per ser menys eficient, doncs, l'eficiència finalment també et porta a incrementar el consum. Diguéssim, la relació amb el cotxe és prou evident, no? Vull dir, si gastes menys, doncs faràs més quilòmetres al capdavall, perquè moltes vegades hi ha decisions que es prenen en funció no d'un ideal de prestacions, sinó del pressupost, d'acord? I això, en el cas de l'eficiència energètica, passa perfectament. És a dir, que segons això d'aquí són les etiquetes, d'acord? I llavors què passa? Que els edificis doncs, que tenen una qualificació alta gasten més del que estava anunciat, perquè estaven fent, no, sistemàtic, perquè gasten poc i a més, doncs, normalment tindran un poder adquisitiu alt, d'acord? I aquí està. I llavors, i en canvi, els edificis que estan en pitjors condicions i que segurament hi evitarà gent doncs, que té menys poder adquisitiu, què passa? Home, doncs que no arriben, diguéssim, al consum considerat normatiu. Estan, per tant, per sota. Vale? I això, a veure, és, en el cas aquest, el que se'n diu l'efecte rebot i en aquí, per descomptat tots, que és la pobresa energètica. Porta, no sempre, però pot portar a la pobresa energètica, no? Que és un tema doncs, que, a veure, sí que hi ha coses que estan fetes, però esclar, això és Barcelona per barris, Ciutat Vella, ja que hi som, doncs sí que estaria bé de tenir també, algú hauria d'estar fent ja un estudi per correlacionar estat de les edificacions amb poder adquisitiu, etc. I tot això. No? Però de moment doncs, bueno, ja és molt que s'han identificat un seguit de coses, però no hi és. Molt bé. Això, Quim, què? Ho passo directament. Té que veure amb els aspectes de política energètica, de les regulacions dels edificis, que les mesures que es prenen a nivell global mai tenen, si això és l'objectiu i l'òptim que es busca, es queden a mig camí. Clar, en molts casos, i l'habitatge és que les decisions depenen de cadascú i hi ha molta gent que decideix. En una empresa gran o mitjana és més fàcil d'adoptar uns objectius, però que una dispersió de gent es posi d'acord amb uns objectius d'interès general i polític, això no passa. I per tant, aquí hi ha molta... Sí que s'ha de motivar, però no passa. No? A veure, per tant, no, això no vol dir que s'hagi de ser pessimista. La taula no tenim pas... No volem pas predicar el pessimisme, sinó el contrari. No ho dic per empalmar a molts. I com que el que sí que hem vist també en la jornada d'avui, doncs que la cosa va de cara a que hi hagi més electricitat i per tant el component aquesta de com serà el mix és important, el que hem de fer és sortir de la casa i anar a la ciutat. Si anem a Barcelona, ens trobarem doncs, en una ciutat smart, perquè Barcelona, de llestos, d'acord? Si és en el cas de París, l'última proposta és la ciutat fèrtil. Més aviat en una ciutat tropical, potser sí que amb les qüestions del canvi climàtic, doncs hi arribarà.
Però bé, la qüestió és que hi ha projectes de recerca que així ho mostren, que, a veure, a nivell del barri, l'ecodístric, doncs es poden fer diferents invents, des de disminuir la demanda punta de cada lloc, des de poder aïllar en segons quines condicions el barri, és la ciutat resilient en aquest cas, diguéssim, que és seria com... Això és una demostració que s'ha fet a prop de Nice, a França, però a escala gran seria el model de Brooklyn, de Nova York, d'acord? I bé, i després doncs, com això s'integra i que llavors aquí hi ha un aspecte important, que en aquí estem a nivell de la distribució, és a dir, la interfàcia entre el que és l'unitat ecodistric i eventualment la xarxa de fora. Per tant, dins del paradigma del model, el tema de la distribució és important, importantíssim. Per això és el que també fem des de la xarxa per la sobirania energètica sobre la distribució, no és cap caprici. Vull dir, és una cosa que condiciona com pot ser la transició energètica. No? Bé. I que llavors doncs, el que sí que és important és també definir el que són els límits de la unitat sobre la que hem de treballar. D'acord? I que llavors, doncs, tornant al que dèiem al principi de la definició, doncs sí que convé definir el que és l'emplaçament, el site, un barri, un districte, el que sigui, ja està. Perdó, però... No sé si espero que... Bien, buenas tardes. La presentación que vamos a dar aquí hoy es el resultado del proyecto del Plan Estatal que se llama Enersi. Es un proyecto que hemos realizado en los últimos tres años. Lo que voy a presentar es el resultado de tres años de trabajo básicamente de un equipo multidisciplinar dentro del grupo de investigación ARC en La Salle, donde llevamos trabajando en esta línea desde hace ya 8 o 9 años, que comenzamos a trabajar en esta línea de integración de las tecnologías de la información para el desarrollo de aplicaciones encaminadas a mejorar la eficiencia energética de edificios y ciudades. Y a lo largo de estos ya casi 9 años hemos realizado una serie de proyectos, algunos coordinados por nosotros, otros como socios, dentro del plan estatal, también dentro del programa Marco Europeo y del programa Horizon. Y esta línea nos ha permitido ir construyendo y desarrollando un conocimiento que al final hemos ido concretando en aplicaciones como las que voy a mostrar hoy aquí, que son las aplicaciones Enersi y Enerhat. Un precedente, un precursor de este proyecto Enersi fue el otro proyecto del Plan Nacional, se llama Repener, cuyo resultado fue un sistema de información energética que estaba disponible en la red y en el cual, por primera vez, conseguimos integrar certificaciones energéticas facilitadas por ICAEN con otros datos del catastro, con otros datos para facilitar la toma de decisiones a diferentes perfiles de usuario. En este caso eran 4 perfiles, consultores de energía, usuarios, propietarios y miembros del equipo de diseño. Esto fue un primer intento que culminó en unas aplicaciones que están en la red. Conseguimos integrar los datos utilizando tecnologías semánticas, pero quizás lo que no conseguimos es lo que ahora hemos logrado finalmente en Enersi, que es intentar que las aplicaciones sean útiles para alguien, que ofrezcan información realmente que sea, permita lo que siempre prometemos, que es tomar decisiones fundadas en datos analizados, contrastados e integrados. Aquí conseguimos la parte tecnológica en este proyecto 6, que fue, que no es poco, integrar los datos con tecnologías semánticas. Quizás no llegamos al punto que hemos llegado ahora, que es concretarlo en las aplicaciones que creemos que pueden ser de uso público. Otro proyecto que llevamos a cabo, también importante a nivel de financiación, que fue coordinado por nosotros, el proyecto del 7º programa Marco, Semanco, donde aquí vemos una imagen de Manresa, donde aplicamos esta tecnología que desarrollamos para desarrollar propuestas de mejora a nivel urbano, basado en el conocimiento de la situación existente, proponer medidas alternativas de mejora a nivel de edificio, y esto lo aplicamos en 3 ciudades, en Manresa, en Copenhague y en Newcastle, en el Reino Unido. Otro proyecto que hemos llevado a cabo, hace poco también completado,
también el séptimo programa Marco. Aquí hemos desarrollado un sistema de modelos predictivos que, a través, una vez más, de la integración de datos, permite hacer recomendaciones para mejorar la eficiencia energética de edificios. En este caso lo hemos aplicado en el Ayuntamiento de Zaanstad, en Holanda, y también en el del San Cugat, donde está siendo utilizado. Ahora, pasando al proyecto en cuestión, Enersi, lo que quisimos desarrollar, los objetivos de partida del proyecto, era desarrollar una plataforma de servicios que permitiera llevar a cabo aplicaciones concretas a usuarios concretos para, a partir de la integración de datos de múltiples fuentes, llegar a un conocimiento que no se tiene si únicamente vemos una visión de esos datos. Y esta es la gran, digamos, desafío. Este discurso está en boca de todos. El tema de las smart cities, los datos que tenemos. A nivel de explicación, digamos, verbal, parece que se explica fácilmente. Hay datos, hay que acceder a ellos y esto nos permitirá saber cosas que no sabemos si no realmente dispusiéramos de los datos. A la hora de llevarlo a la práctica hay muchas dudas, no solamente de accesibilidad a los datos, sino también de fiabilidad de esos datos, continuidad de los datos, si realmente los análisis que llevamos a cabo son fiables para tomar decisiones basadas en esos datos, es decir, hay muchas cuestiones que no están en absoluto resueltas. Bien, lo que hemos conseguido aquí son estas dos aplicaciones. Las quería mostrar en directo ahora, pero como no es posible la conexión a internet ahora por el tema del vídeo, se puede ir a internet e introducir estos nombres y salen las aplicaciones. Lo que voy a mostrar se puede hacer directamente. Son de uso público. Son dos aplicaciones, Enerhat y Enerpat. Enerhat está dedicada a propietarios de viviendas y Enerpat a técnicos municipales, fundamentalmente. Entonces, lo que hemos hecho, y ha sido un trabajo en colaboración con agencias públicas, sobre todo el Instituto Català de la Energía y la Agencia de l'Habitatge de Cataluña, que han colaborado en este proyecto, sobre todo facilitando datos, pero también colaborando en las reuniones, intentando explicar cuáles son sus necesidades. Y realmente el trabajo con ellos ha sido muy importante, más que no estaba limitado únicamente a facilitar datos, sino también a intentar indagar qué hacemos con esos datos. Hemos conseguido integrar hasta ahora 600.000 certificados energéticos facilitados por ICAEN en formato XML. Lo hemos integrado con datos del catastro, que son públicos, con datos de la también importante de las inspecciones técnicas de edificios. Todo ello está integrado con tecnologías semánticas y es lo que está detrás de estas aplicaciones. Entonces, si ahora estuviéramos en la aplicación, en la pantalla, en internet, este sería Enerhat. Intentamos que la aplicación sea sencilla de usar. El usuario se supone que es un usuario sin conocimientos ni siquiera de lo que es la certificación energética o la etiqueta. Y puede ser un usuario privado, que puede ser también un arquitecto con conocimiento, evidentemente, o un dedicado a las certificaciones. Puede ser una inmobiliaria que está interesada en saber el estado de los edificios. Simplemente introduciendo la dirección directamente del catastro obtenemos, y esto va bastante rápido si lo hiciéramos ahora, basta con introducir la dirección de la vivienda en cualquier lugar en Cataluña y en una sola vista obtenemos toda esta información. Si el edificio tiene o no certificación energética como edificio. Si todas las viviendas que están dentro de ese edificio disponen o no de certificación energética. Si el edificio ha pasado la ITE o no. Todo esto en una consulta únicamente de la dirección. Si ahora queremos seguir al siguiente paso e interesarnos por una vivienda, que sería el siguiente paso, veríamos si la vivienda tiene o no certificado y según ello veríamos la siguiente vista. Y aquí vemos en detalle ya esa vivienda. Más datos de la vivienda a partir del catastro, qué tipo de deficiencias tiene según la inspección técnica de edificios, los datos que son públicos, evidentemente, la certificación energética y luego abajo un análisis comparativo de cómo esa vivienda está situada en la etiqueta en relación a edificios similares. Similares quiere decir del mismo año de construcción, zona climática, número de plantas, etc. Todo esto encaminado a que un usuario obtenga una visión conjunta, completa, de aquello que le puede interesar a la hora de tomar una decisión de cara a si debo o no renovar la vivienda. Reformar la vivienda. Es algo tan aparentemente trivial como ver si tiene la ITE o no. Es importante. Hay normativas en Dinamarca que precisamente intentan favorecer la reforma, mejorar la eficiencia energética cuando al mismo tiempo hay que hacer una reforma integral del edificio. Por lo tanto, es un argumento para llevar a cabo una mejora de la eficiencia energética si además sabemos que el edificio ha de renovarse de todas, todas. O sea, el ver estos datos juntos, que puede ser aparentemente algo poco significativo,
En primer lugar, que yo sepa, no se pueden ver juntos porque ni las dos agencias se comunicaban y no sabían lo que la base de datos de uno tenía la de otro. Por lo tanto, el verlos juntos ya para ellos mismos, ICAEN y la Agencia Catalana de l'Habitatge, ya es un logro que les permite cierto tipo de comunicación y esto hay que valorarlo. Y luego, además, es una información útil en el sentido público, es decir, que se da a conocer el estado de una ITE y esto es importante. Bien, después, y esto es otro logro que hemos conseguido, no solamente integrar los datos, sino que los hemos vinculado a la herramienta de simulación del ICAEN, con lo cual simplemente hemos introducido la dirección del edificio. Con ese dato hay una cadena de conexiones que hacemos detrás de la interfaz y una de ellas es que los inputs de la vivienda los llevamos a la aplicación internamente, los llevamos a la simulación de ICAEN, que nos permite que nos diga el coste y el tipo de reformas que podríamos hacer para mejorar el edificio. Todo esto sale sin que el usuario sepa que realmente lo que estamos haciendo detrás es conectar el catastro, conectar la base de datos de ICAEN, conectar la agencia de habitatge y además todo eso conectarlo a una herramienta de simulación que tiene el ICAEN en otro lugar. Todo esto el usuario no sabe nada, pero simplemente está indagando lo que quiere el usuario saber si tiene que reformar y cuánto le va a costar. Esto es lo que, el diálogo que tenemos que establecer con el usuario. Lo otro son asuntos de gestión administrativa o de gestión tecnológica nuestra, pero no es algo que el usuario... Sí. Perdón, es que yo he utilizado esta eina y sí. No sé exactamente la diferencia. Escolta, es que deixem acabar, que si no... Vale, però és que ja el cuento. No, sí, ¿cuál es la pregunta? Si no. No, que la... Bueno, tú mismo, Yo... Me parece muy bien, pero no sé a qué tipo de edificación, si es de cuántas plantas es, de qué superficie son las viviendas, los precios que se muestran por año. Sí, todos estos datos son, explicamos en la interfaz, se explica la fuente de los datos. O sea, se pasa por ahí. No es capaz de verlo. Sí, está, bueno, habría que verlo en la interfaz, pero hemos explicado, hay una etiqueta flotante, que al poner el cursor encima te explica de dónde vienen todos los datos y cómo se calcula, porque esto es muy importante de cara a la aplicación. Toda esa información está ahí. Ahora tendría que ver en concreto de qué estamos hablando, pero sí que está ahí. Es algo que tengo las conclusiones al final porque es un aspecto importante, la transparencia de la fuente de datos y de la manera que se han integrado y analizado. Si no, no hay manera, no se puede creer uno a ciegas lo que sale por aquí. Ahí a eso iba. Somos conscientes. Está ahí todo explicado y de hecho es uno de los puntos sensibles que hay que tener en cuenta en este tipo de aplicaciones. Bien, luego, a partir de lo que herramienta del ICAEN, dar aquí opciones más detalladas, si podemos cambiar los muros, las cubiertas, etcétera, pero todo esto lo obtenemos directamente del ICAEN y estamos hablando todavía de Enerhub. Y luego, además, ofrecemos recomendaciones de dónde obtener subvenciones y, finalmente, el usuario, son 5 pasos nada más, el usuario se puede descargar el informe de toda la información que ha ido recorriendo, imprimirlo y quedárselo. Esto es Enerhub. Luego, Enerpat es más complejo y está dirigido a técnicos municipales, de planeamiento, que están interesados en desarrollar programas de reforma a escala urbana. Y básicamente la fuente de datos es la misma. Ahora, si estuviéramos navegando por Enerpat, veríamos que a la escala más alta podríamos ver a nivel de provincia lo que es las dos columnas que vemos a la derecha, lo que es en este caso la provincia de Barcelona, las etiquetas, que todo esto son datos a partir de certificaciones energéticas disponibles, no son los datos de todos los edificios, sino de aquellos que tienen certificación, que son los números que salen en el menú de la derecha, comparado siempre en una escala superior. O sea, aquí provincia comparado con toda Cataluña. O sea, a la izquierda está la provincia de Barcelona, a la derecha está toda Cataluña. Si vamos aumentando de escala, luego podemos pasar a comarca y entonces vemos la comarca y vemos el nivel superior, que sería la provincia. Y si pasamos a ciudad, pues vemos la ciudad y la comarca. Todo esto es navegable. Entonces podemos elegir una ciudad y es lo que hace un técnico de planeamiento. Quiero saber qué debo renovar. O sea, primero, ¿cómo está la ciudad? Pero ¿cómo está? Claro, referente a los certificados energéticos. Ese es el dato fundamental. Y luego, en base a esa información, ¿qué puedo hacer para mejorar la eficiencia energética a escala urbana de los edificios? Y entonces es cuando ofrecemos, una vez más, las posibilidades de elegir aquellos edificios que tendrían un impacto mayor en la inversión en dinero con el coste que tendría o la reducción que tendría en emisiones de carbono o en consumo de energía. Entonces, ahora estamos navegando por Enerpat, estamos en una ciudad concreta, no recuerdo cuál era esta,
Y entonces lo que después de lo que hacemos automáticamente ahora es aplicar la estrategia de renovación española, de donde nos hemos basado para hacer los clústeres. Es decir, toda la ciudad la dividimos en paquetes según tipologías de edificios. Nosotros utilizamos 9 clústeres, el R utiliza 10, y esto es lo que nos permite asimilar luego cada clúster a una tipología de edificio y una vez más recurrir a la herramienta de simulación del ICAEN para hacer un cálculo de cuál sería el coste y las medidas, que es lo que hacemos ahora, pero aplicado a nivel de clústeres, no a nivel de un edificio concreto. Esta interfaz es más compleja ahora de explicar y se puede navegar también por ella, pero la única interactividad que ofrece es, aparte de entender el estado actual a nivel de etiquetas y consumos y tipologías, el usuario lo único que puede hacer aquí es decidir qué porcentaje de viviendas, de qué tipo, de qué clúster, desea renovar y ver con los cálculos que hace la tabla automáticamente el coste a nivel de inversión y lo que el efecto que tendría a nivel de eficiencia energética, reducción de consumo y de emisiones de carbono. Esta es la tabla fundamental donde interactúa el usuario. Y hay una visión también por etiquetas, y la podemos ver por consumo, por etiquetas. Y luego el resumen, todo esto es dinámico y todo se actualiza a partir del porcentaje de viviendas que se quiere renovar de cada uno de los clústeres. Una vez elegido, entonces vemos un detalle, un desglose basado en la simulación de ICAEN, de para cada paquete qué medidas podríamos aplicar para obtener estos resultados. Y también importante es que podemos volver al mapa y ver cuáles son esos edificios susceptibles de ser renovados. Imaginemos que una gran ciudad puede haber aquí, depende del porcentaje que hemos puesto, pues 1.000 o 2.000 edificios. Lo que ofrecemos automáticamente es saber dónde están. Y lo podemos saber directamente, visualmente en el mapa o a través de un listado, una tabla que el usuario se puede descargar. Bien, todo esto se puede descargar en un informe y guardar la información. Bueno, ahora una reflexión sobre a partir de lo que hemos hecho. Lo que hemos hecho está en la red y es un poco lo que he explicado. Hasta ahora está la información que hemos recibido. O sea, todo esto realmente debería ir actualizándose en el tiempo y tener más resultados, más certificados de ICAEN, más ITES. Todo esto debería ser actualizado a lo largo del tiempo. No es un ejercicio temporal que acaba ahora. Realmente está hecho así para que los datos vayan entrando y se vayan actualizando. Pero de momento hemos parado aquí. ¿Cuál es a nivel de reflexión sobre lo que hemos hecho, integración de datos y lo que implica? Lo que hemos hecho ha sido no solamente integrar datos de catastro, de ITES, de certificación energética, sino integrarlo también con la metodología de estrategias de reforma, con el ERE, con herramientas de simulación como la de ICAEN. Y además hemos tenido en cuenta los requisitos de los usuarios. Dos usuarios básicos como el usuario privado, el usuario particular y el técnico de planeamiento. Han salido estas dos aplicaciones, pero podrían haber salido muchas más a partir de esto. La clave en el trabajo de integración básicamente se resume en este círculo. No se trata únicamente de que una agencia nos dé datos y nos diga, haced algo con ellos, porque muchas veces la respuesta es que, vale, ¿qué hacemos? ¿A quién le van a servir los datos? ¿Quién va a navegar por estas aplicaciones que ahora acabo de mostrar? Y se va a creer esos datos y, como resultado de tener esta información, va a llevar a cabo una obra de reforma o un programa de actuación a nivel municipal. Este es el tema. A nivel tecnológico, que sabemos integrar datos, ya lo hemos demostrado varias veces, pero lo que hay que demostrar, y esto va más allá del trabajo de investigación puramente tecnológico, es que todo esto sirve para algo y para alguien, y que tiene continuidad en el tiempo. Es decir, que la acción de ir al EnerHat a ver cuál es mi certificación energética no es algo casual para ver si funciona o no la aplicación, sino es algo que regularmente las inmobiliarias hacen, o que la gente que va a comprar una vivienda hace. Mucha gente compra viviendas y lo sabemos sin saber lo que es la IT. Lo descubre luego. Igual esta información tiene un impacto social y tiene un impacto de cambiar las maneras de actuar sobre el parque inmobiliario. Nosotros lo que hemos intentado hacer en este proyecto es alinear estos cuatro elementos. Y no siempre hemos empezado por uno en concreto. O sea, no ha sido primero los datos y luego las herramientas y luego las aplicaciones y luego los usuarios. Sino a veces hemos empezado por las aplicaciones y otras veces hemos empezado por los usuarios. Y hemos tenido que alinear y, por ejemplo, alguien a nivel de aplicación ICAEN puede tener una visión muy clara de lo que necesita y decírnosla al principio. Pero si no tiene los datos para llevarla a cabo, pues ya puede decir qué aplicación quiere. Si no hay datos, no se puede hacer la aplicación. Al revés también. Tienen datos, pero nadie sabe qué hacer con ellos. Esto también ha ocurrido.
Bien, lo que hemos hecho entonces ha sido esta integración de datos, por un lado, pero también, bueno, tema de datos. Fiabilidad es un tema, accesibilidad también. Consistencia es otra muy importante, porque cuando vamos a la base de datos del catastro, te encuentras que la calle Aribau está escrita de una manera. Cuando encuentras una certificación energética, pues la calle Aribau está escrita de la manera que quiere el que ha hecho el certificado. Luego, cuando vas a buscar calle Aribau, pues ¿qué calle Aribau estamos hablando? Es un ejemplo trivial, pero que causa muchos problemas. Más complejo es cuando un certificado energético te dice que la cubierta es de una cierta tipo de característica y luego vas a la IT y te dice que la misma cubierta se llama de otra manera. Entonces, ¿cómo podemos valorar que cambiamos si no hay un vocabulario compartido? Estos son temas importantes que implican, se pueden solucionar a nivel a posteriori cuando nosotros hacemos la integración, siempre podemos hacer que se hablen, pero que requeriría ser tratado a un nivel inferior, es decir, que cuando se entran los datos, una descripción a través de la IT o a través de un certificado energético, estemos hablando de lo mismo, que haya un vocabulario compartido para describir el edificio. Bien, esto, para no entretenernos más con esto, vamos a las conclusiones. Esto es básicamente lo que hemos hecho a nivel de integración de datos, herramientas y aplicaciones, un poco las conclusiones. La experiencia de haber desarrollado estas aplicaciones, estas y otras, es que cada vez que nos enfrentamos a un tema de integración de datos, es un caso nuevo. No hay una metodología de hay que hacerlo de una manera o de otra. Otra conclusión es que todo el mundo habla de integrar datos y el Smart Cities, pero cuando llega la hora de decir ¿y esto para qué? ¿Y qué servicios? ¿Y cuándo está la innovación? Ahí ya entramos en zonas problemáticas. Es importante que las aplicaciones que se desarrollen tengan al usuario en mente. No son aplicaciones para demostrar que nosotros como técnicos somos capaces de hacerlo, sino que sea una aplicación, como hemos intentado hacer ahora con estas EnerHat y EnerPad, que un usuario entre y encuentre una solución a sus problemas. Que en un diálogo, en un lenguaje que entienda, que sea su lenguaje, no el lenguaje del informático. El tema de, por un lado, la transparencia y la opacidad. Por un lado, para hacer una aplicación aparentemente sencilla, nos interesa que el usuario se reduzca su interacción a 5 pasos. Pero, por otro lado, no podemos, como comentabas antes, ocultar cómo se ha llegado a esa información. Por lo tanto, por un lado, tiene que ser simple, pero por otro, tiene que haber una transparencia de que alguien que se interese por saber de dónde viene ese dato, cómo se ha transformado, pueda tener una respuesta a ello. Y esto hay que combinar ambas cosas. La simplicidad que requiere el usuario final y la necesidad de ser transparentes a la hora de explicar cómo los datos se han integrado y utilizado. Y otra, finalmente, conclusiones. El tema de cuando se trata de integración de datos se descubren inconsistencias, pero también errores que hay en bases de datos que se detectan a la hora de hacer estas aplicaciones. Y esto obliga también a revisar los protocolos de gestión e introducción de los datos. Y la última conclusión, y esta ha sido un poco a raíz de la colaboración con ICAEN y con la Agencia Catalana de l'Habitatge, al fin de cuentas, al final, esto implica cambiar maneras de gestionar y trabajar y cambiar las estructuras organizativas, tanto a nivel de administración como a nivel de participación de usuarios. El impacto final es este. Otra cosa es que las resistencias propias de todas las organizaciones lo permitan o no, pero al final la conclusión de todo esto es que estos límites, estas boundaries, finalmente tienen que ponerse en cuestión cuando hablamos de Smart Cities y de no tenemos que dar por hecho que un distrito es un distrito, un edificio es un edificio. Cuando trabajamos de datos son límites volubles, ¿no? Y que dependen también del contexto y de cómo abordamos un problema concreto, ¿no? Bien, esta es la presentación. Gracias. ¿Hay alguna pregunta? O... Bueno, yo... Sí, sí. Perquè, clar, sí. Jo entenc que és una mica, no sé si perillós o subjectiu, el fet de posar uns estàndards de preus. Sí. Que com a mi t'haurien de permetre, des del punt de vista del tècnic, que potser pues, encarregant el projecte de reforma d'aquest edifici o d'adaptació, el poder intervenir, no?, d'alguna manera, o de corregir aquests preus unitaris que se't donen. I perquè els preus, bueno, jo també faig pues, ús de la revista de la construcció, aplico preus que constantment s'estan actualitzant trimestralment, per exemple, no? I llavors, això, quan ho vaig veure em va sobtar una mica, sincerament.
una de les coses que hem plantejat quan estàvem fent el projecte, una de les versions que tenien sobre la taula era utilitzar la base de dades del BDEC, de l'ITEC, i fer comparatives entre el que es calcula amb l'eina de simulació amb una altra base de dades de costos i fer una comparativa. Això va ser una de les coses que teníem sobre la taula. O sigui, que és un problema que tenim plantejat. No està resolt aquí perquè al final hem enfocat d'una manera molt concreta cap a unes eines molt concretes per demostrar el sentit de tot això. Però, evidentment, caldria, dintre d'aquests escenaris de reforma, depèn de si apliques la normativa de l'ERE, depèn si apliques costos del BDEC o d'una altra. Llavors, les dades són diferents. I el que és interessant és poder comparar les dues versions. Això sí que tindria interès, perquè llavors comences a entendre on està la diferència d'una manera de calcular costos d'una altra. I això també té un valor que surt d'aquesta integració. Sí. L'interès el trobo molt interessant. El que passa que si fem servir el concepte de transparència que vostè aquí ha anunciat, doncs és important per saber com ho corregeixes això a l'hora de tu adaptar el teu projecte o la teva millora, perquè sempre estem veient solucions estandarditzades, no? I que d'alguna manera ens han de permetre el tècnic que estem davant d'afrontar la reforma o la reparació, doncs de fer aquestes correccions o d'entendre aquesta dada que se'ns dona. I jo fins ara no he sabut, igual és que no ho he mirat bé, però a través de l'ICAEM no m'ha quedat gens clar. No, ara mateix està basat únicament en les dades de costos que té l'eina de simulació de l'ICAEM. I aquesta és la base. I això està escrit i està explicat. Podria ser una altra base de dades de costos i llavors podrien comparar les dues. Això es podria fer i s'hauria de fer. Per això no limita el valor d'això, perquè ja està explicat que això ve de l'ICAEM. O sigui, i llavors la metodologia que he utilitzat de l'ICAEM està explicada també. Llavors, el tema del performance gap que parlava abans de Francesc, jo crec que s'aplicaria també una mica aquí. No? O sigui, tot el que és previsió, que després el que és un altre tipus de resultat, quan treballes en realitat el projecte, o sigui, aquí el que estem fent és una simulació també, com una simulació energètica, una simulació de costos basada en paràmetres, en una informació simplificada de la realitat, que després quan la realitat canvia i treballes directament en el projecte, llavors tens que plantejar-te si realment aquests valors inicials encara tenen sentit. Però estem treballant també en el món de la simulació quan fem la simulació de costos, llavors té aquestes limitacions també, evidentment. No és una substitució de la realitat ni una garantia que després això passarà de la mateixa manera. És un indicador que es té que aprendre d'aquesta manera, un indicador basat en aquesta informació que estem manipulant, només això. I també és una llàstima que efectes pràctics doncs s'està introduint aquest valor, però per exemple la llei de valoracions o de taxacions de moment només incorpora el valor de reposició segons l'antiguitat de l'edifici, és a dir, un edifici s'estima una vida útil de 100 anys i que cada any es va depreciant un 1%, no? Perquè les instal·lacions i els seus materials amb els que està construïts es van degradant, no? Però encara no s'ha introduït el concepte de millora energètica, és a dir, que això, per exemple, quan vas a comprar una casa o un pis, doncs hi ha gent que està comprant habitatges que té una categoria G i una lletra G, i en canvi ho està comprant a preu de mercat molt elevat i no es té en compte. Jo penso que el poder s'hauria també incloure per, si volem realment que la gent ho vegi com una inversió. No? Aquesta és la idea. Llavors, ara aquesta informació, jo crec que això ja passa ara. Enerhat ara es pot veure quina és l'etiqueta de qualsevol habitatge que tingui ja, etiqueta edifici i habitatge, i això és públic ara amb aquesta aplicació, això ja existeix ara. Sí, però jo vaig més enllà, dic que si això té un pujar de lletra d'una G a una, sí, té un cost que a més dius que es pot també verificar, sí, doncs això també hauria de tenir una repercussió en el preu de mercat de l'edifici. Actualment amb les lleis de valoració no es contempla això. Això no passa, per exemple, a Alemanya. L'Alemanya sí que quan es compra, l'etiqueta es posa també com aquí, però allí sí que té una repercussió en el cost, perquè potser la inversió i el cost de l'energia en l'hivern és una variable molt considerable que no està potser aquí en comparació, però també és un tema cultural, no solament tecnològic. Alemanya amb les certificacions també es té en compte la qualitat dels materials o de l'origen dels materials quan es construeix,
o la reutilització de l'aigua, cosa que aquí de moment és com que no existeix això. En tot cas, és un petit comentari que m'ha passat. Jo visc en un carrer molt extrem de Barcelona, amb cases molt diferents, i he entrat alguna vegada per un Barcelona que et deia com podies aprofitar el sol i tot això, i vaig entrar allí i vaig veure immediatament que jo no era aplicable a casa meva. Ja, ho entenc perfectament, no? Perquè hi ha casos molt extrems. I llavors, en tot cas, el que jo recomanaria seria que aquests casos que són molt especials, que dir, no es pot calcular, perquè clar, si em diuen una cosa que veig que no s'aplica, que no serveix, que em qüestiona tot el que hi ha al darrere. És a dir, i jo crec que fer una cosa pel 100%, que és impossible, doncs a dir, mira, hi ha uns quants, o aquestes zones, o aquest tant, que la fiabilitat no és prou adequada. Em sembla que això i donaria més valor, no? Estic parlant d'un cas molt concret, però que jo preferiria que em digués, mira, és que tu vius en un lloc molt especial i aquí ja no fem coses. Però llavors, aquesta inconsistència d'on ve? Perquè nosaltres estem treballant en dades que són de certificació energètica. No, de certificació. Era una cosa que ha fet l'Ajuntament de Barcelona ja fa temps, que era per estimar quin potencial podies posar d'energia solar, per exemple, o així, no? I et donava uns valors, o del vent també, no? I el viure allà dic que això no s'acosta. Però no estem parlant d'energia. No, jo dic, exacte, ho dic que, no, perquè ja ho conec, no? I dic que si aquí es passa alguna cosa semblant amb aquesta, que hi ha alguns casos que són molt difícils de dir, des del punt de vista d'usuari, és millor que em diguin, mira, aquí sí, no entra, que no, donar una cosa que l'usuari percep que no li fa confiança o que sap clarament que allò no està bé. No? Una de les funcionalitats que seria molt fàcil, molt senzill d'integrar seria, per exemple, quan un propietari s'interessa o una immobiliària s'interessa per aquest edifici i veu una situació d'aquestes, que poneu una quadra, deixar un comentari, una informació que sigui després validada, llavors es converteix en una base de coneixement col·lectiu. No? Si hi hagués aquests inputs que a vegades després la gent no participa de la manera que s'espera, no? Però bueno, en principi seria una idea. Sí. Bé, doncs si no hi ha res més, ho deixem aquí. Els que estan aquí des del començament fins al final, doncs ha sigut un dia molt, molt dens, perquè cada intervenció ha sigut bastant densa. Doncs fins demà al matí a les 10. Moltes gràcies per l'assistència i sobretot als ponents doncs, que han fet presentacions de molt de valor. Moltes gràcies. Fins demà.